El ciutadano ejemplar ha sigut condemnat per defraudar a Hisenda, per robar a ciutadans. Vostè ha sigut desautoritzat i la seva línia roja ha quedat diluïda. El mantenen en el Consell d'Administració del Port de Castelló. Depèn de vostè, senyor Fabra, no enganye. I li recorde que derogar se'n va anar ell, no el van tirar vostès. Senyor president, va anar a desitjar-li sort en la vespra del juí com mostra de lleialtat política, una lleialtat feudal pròpia del padrino. En un acte a l'Auditori de Castelló, mentre el PSPB el recordàvem l'informe de Fiscalia Anticorrupció que ja demanava Fabra presó per defraudar a Hisenda, vostè, senyor president, cita literalment d'ella: y hoy Castellón tiene a Carlos Corazón de León, un referente. Senyor president, seguís sentint admiració per aquest personatge que ha robat a Hisenda, que som tots? Conteste, senyor Fabra, siga valent i conteste vostè. Se ratifica en les seues paraules? Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat.